que eran moltíssim pel cul, tio. Alberto pega pel cul, home. Pesat els pebrots. Ei, hola a tothom, sóc l'Andur, benvinguts a un nou vídeo. Crec que serà un dels últims, ens enfortem a l'última missió i ja hem d'anar a l'acadèmia que el mestre Skywalker ens expliqui la seva misteriosa vida, perquè des de l'última pel·lícula de Star Wars, de la primera trilogia, no sabíem res més d'ell fins a aquest joc. Sí que han passat llibres, han passat altres jocs, han passat moltes coses, però que aquest joc comença ja quan té l'acadèmia, quan està ensenyant als seus alumnes, quan ja comença a ser vell o més gran, perquè l'imperi ja està a punt de caure, bueno, ja ha caigut, l'emperador ha mort, Darth Vader ha mort, queden només els resquicis d'aquells Stormtroopers que estan miserablement mal entrenats. Però vaja, seguim, anem cap a l'acadèmia i veurem, així veurem què collons ens hem, què ens toca fer ara. I sense much good in you. Keep on your current path and you will truly be a Jedi. Molt bé, està mirant que sóc un bon Jan. Continua. Som-hi. Què collons hem de fer ara? A qui hem de matar? En nom de la llum. The time has come to put an end to the disciples of Ragnos. I believe that Tavion is storing force power in the scepter for one purpose, to resurrect Marco Ragnos. Is that possible? The force holds a great many secrets. It may be possible that if a high enough concentration of force energy is infused into a body, the cells might regenerate, bringing the person back to life. We have to stop them. No kidding. So we're going to Korriban, huh? Not exactly a vacation spot. Korriban? Never heard of it. It's the burial place of a whole bunch of Sith Lords. If Ragnos is resurrected, there's no telling what he might be able to do. It will take all of our strength to stop him. We're not heading to Korriban just yet. I just received a distress signal from Rosh. Rosh? Where is he? He's being held captive on Tasper 3. It's an Imperial-controlled planet, a real paradise. How did he get a message out? I don't know, but we can't leave him there. Rosh could still belong to the dark side. It could be a trap. It could be, but I'm not willing to let him die there if it isn't. Kyle, what about Ragnos? We have to go to Korriban. Well, if we're lucky, we'll catch up with everyone else before the fireworks start. If you don't want to help me... No, I'm coming. I tant, home, pel puto Rosh, m'han matat-lo un altre cop. Hostiar-lo no em falta de ganes, eh? Val, no és que m'hagin ajudat gaire tampoc les armes aquesta ocasió, però almenys m'han lliurat dels tios aquells musculosos. Som-hi. I'll go in the back way. If we enter from both sides, we're bound to find him. Doncs apa. Toca salvar el puto Rosh. Suposo que és per aquí, no? Ah, són dos cabins. A puta d'oros. Ja hi tornem a ser. Ah, m'estampo. Val, em segueix el tio aquell. Hòstia, em caic. Passat els pebrots, eh? Ara és el personatge. Oh, adéu. Tinc alguna forma de fotre-li pinyes o alguna? Merda, tio.
si m'exploto, eh. Però què hi passa, aquest tio? És immortal o què, Pau? O quasi immortal, almenys. Mare de Déu, senyor. Que gaire em ve en pèl el tio i aguantava 5 missils gairebé. Uah. Ja, en fi. Què és l'ascensor, això? Està a dalt de tot. Ah, l'interruptor està aquí. Sí, que per aquí no serà. Eps, la porta. Això té una mala pinta, aquest mapa té una mala pinta, eh. Crec que serà més sol llarga. It's hot here. Oh, clar, normal. Aviam. I l'altre què és? Per amagar-ho o què? Ah, això està bé, no? Fuck. Bueno, 4 missils tinc. Ha estat bé. Mira, per aquí al costat. Per què és això? Una porta de dalt de tot? Ah, per un pont que està a la quinta forca. Està bé, això. I aquesta porta què? No s'obre per aquí, s'obrirà per l'altra... Per aquesta o què? Oh, ni això. Doncs no. Doncs suposo que aquesta feina ja està feta. Amago el sabre. Res de nou. Oh! Aquí, allà, allà més. Ups. Un robot. Un droide, perdó. Que se sentirà insultat. Aquí estàs, tu. Mort, oi? Sí. No sé per on he vingut. Escut. An intruder. Merda, tio. You won't get far. L'altre què és? Bé. Queden aquests dos. Aquests dos patates. Amb la seva punteria. Ens han fet més aquests dos que no pas els sis d'abans, eh? Merda. Un menys. Aquests dos són fàcils, almenys. Val. M'agrada que siguin tubets. Fins ara ho són. Ja veurem més endavant què collons m'hi trobo. Però almenys són tous. Espera't, guardo, eh? No, encara no he guardat fins ara. Vinga, Roig, que vaig a per tu. Oh!
Venga, va. Molt bé, Arandur. Gastant tota la força fent ximpleries. Vale, aquest d'aquí està totalment tallat. Per tant, aquesta sortida no és. Estic buscant per si hi ha algun escut o merdes així, eh? Val, seguim. Què? No és per aquí? Ah, val. De zona tan sort, també. La porta no s'obre. Guai. Per aquí hi ha alguna cosa? Potser no. No crec que sigui per aquí, no? Però... N'hi ha res per saltar? Crec que no. I per on collons se'ns va? Que és a l'altra banda, justament. Per aquí. O per on? Hòstia, que palmo, nois. I com és que no m'ho marca el cens, això? Si és una cosa clàssica que m'ho va marcar. Cap aquí. Molt bé. En forma de destruir coses instantàniament gairebé. Val, aquí necessitaré una clau. Aquí sortirà la clau. La clau de seguretat ja la tinc. I on em porta això? Ah, avall. Merda. Cap aquí no vull anar. Vull pujar un altre cop. Aquí és on està la clau. S'utilitza la clau, de fet. Sempre he d'utilitzar l'Enter per obrir alguna cosa o per utilitzar coses. Se me'n va tot. I sense you, Jedi. Val. Cabró. Oh, se m'ha tret la... No. No ha sortit tan bé com pensava que sortiria, però... Let's see how good you are. Ah, cabron. Ah, tio. Tio. Com he fugit? You are weak. Està aquí dalt. És que he activat tot i no he activat res que em servís. Espero que no vingui, si no tindré problemes encara. Què, com ho veieu? Ja, no? Protecció absurd. No sé on està el tio. Potser cau per aquí. Hòstia, puta! D'on collons ha sortit aquesta pinya? Hola, tio. Fuck. Que estava a l'altra banda, o què, el tio? Està aquí dalt, el tio. You are weak. Let's see how good you are. Va, on és? No tinc força, tio.
Oh, tio, a les últimes, eh? A les últimes, perquè em quedava ja sense... sense protecció. Fuck. És que, tio, em resisteixen o no? Resisteixen la vida, eh? Com, com pot ser més complicat aquest pic a un Sith? A l'altra banda hi ha el cabró que disparava de lluny. Sniper, el franctirador. Que no sé on estava, però estava per alguna banda. Espera, gravaré aquí. Crec que hi ha un tio allà al fons. Miraré amb la mira. Oh, cabron, tio. Està allà, tot recte. Val, ja l'he vist. Que no em peli ara. Però és que no es veu una puta merda quan s'està així. Joder, però on va, home? Això d'aquí... Mare de Déu, però com fan que aquell tio voli tan... tan així, tan plasta? Veiem, l'alternativa és baixar avall... que almenys et disparen recte i així veus on collons estan. No? És... Joder, tio. Però quina cagada d'armes, pavo. Mare de Déu, senyor, necessito alguna cosa, tio. Una forma per matar aquests bitxos. És que... Durant... moltíssim pel cul, tio. Home, peda pel cul, home. Pesat els pebrots. Necessito alguna forma de matar aquests. Vaja, amb 5 missils, tio. És com Palman. I no tinc prou missils per tots. Què? No, no el mato o què? Tampoc aquest paio. És a dir, per ser invisible no te... les bales no t'haurien de travessar. No? Hombre! Val. Anem fent... una miqueta lent,
aquest procés, perquè són super distàncies llargues i cony, sóc un Jedi, saps?